Gràcies, presidenta, conseller, diputades, diputats. Bona tarda. Aquesta interpel·lació, conseller, fa referència a la lamentable situació que viu el món del llibre i de retruc i, sobretot, la que pateixen els creadors i creadores, que són la primera i la baula més feble de la cadena en tot el procés que passa des d'un text original fins que aquest arriba a les mans de lectors i lectores. I vull deixar clar que no la faig tant com a escriptora, que també, ni com a educadora, que també, sinó sobretot com a lectora. I és que els nostres temps no són bons temps per la lírica, com diria Bertolt Brecht. Però no és del poeta i el dramaturg alemany de qui li vull parlar, sinó de Ray Bradbury i de la seva novel·la Fahrenheit 451, que n'estic segura vostè deu conèixer. Però permetin que em faci 4 pinzellades per qui no l'hagi llegida. Fahrenheit 451 és una novel·la distòpica. Una distopia és l'antítesi d'una utopia, escrita per Ray Bradbury el 1953. El títol fa referència a la temperatura, expressada en graus Fahrenheit, a què cremen els llibres. Jo la vaig llegir el 1964 quan tenia 13 anys i em vaig quedar en estat de xoc. Un món on els llibres ja no interessen a ningú, tret d'unes quantes persones molt estranyes que no poden viure en una societat tecnificada, que són indignes de viure-hi. Un món on els bombers ja no apaguen focs perquè les cases són ignífugues, sinó que cremen les biblioteques que encara conserven aquests éssers tan estranys. Després, als 15 anys, vaig veure la pel·lícula que sobre la novel·la em va fer Truffaut i a partir d'aquell moment vaig decidir quin llibre m'aprendria de memòria per conservar-lo per la posteritat si un dia venia un Fahrenheit 451. La novel·la de Bradbury se situa al 2010. Ara, el 2017, l'he tornada a llegir i m'ha esgarrifat molt més que la primera vegada, perquè malauradament ja no representa una distopia, sinó que descriu el nostre món. A la novel·la la gent interactua tot el dia amb una pantalla. Ray Bradbury no va ser capaç de preveure que les pantalles serien tan petites que les portaríem a dins de la butxaca i les imagina com les parets de la sala. La gent no escolta ningú, només parla amb les pantalles. Els plans d'estudi fa temps que han prescindit de la història i la filosofia. De mica en mica la llengua i la gramàtica s'han anat abandonant. Els diaris ja no existeixen. Oi que no és distòpic, sinó molt real? Diu Bradbury, no hi va haver ordres, ni declaracions, ni censura, es refereix als llibres. La tecnologia, l'explotació en massa i la pressió de les minories va provocar aquesta situació. Nosaltres, conseller, anem tard, però encara tenim un sospir de temps per mirar d'evitar de reproduir per complet el món de Bradbury. Sé que vostè ho veu així perquè em consta que té biblioteca personal i perquè acaba de fer públic un pla per incrementar l'activitat lectora a Catalunya, un pla del qual me'n sento parcialment responsable perquè algunes de les idees que conté les hi havia plantejades ja vostè, conseller, abans de Pasqua. Però no n'hi ha prou, conseller, a fomentar la lectura, que és un objectiu certament molt lloable. Cal promoure també l'amor pel llibre i l'interès per construir una biblioteca personal. L'amor pel llibre, sí, ja que els llibres són a les biblioteques perquè algú els ha escrit, algú els ha editat, algú els ha distribuït i algú els ha venut. Sense aquesta cadena, les biblioteques, els bibliotecaris i les bibliotecàries no existirien. Si ens fixem en els hàbits de compra de llibres, descomptant els llibres de text, observarem que, malgrat que el percentatge de catalans que va comprar algun llibre al llarg del 2015 va augmentar fins al 47,9%, la mitjana de llibres comprats, 7 al 2015, no ha deixat de baixar en els últims 5 anys. Per dir-ho curt, en els últims anys més persones compren llibres, però en compren menys. En termes globals, el segment que més vendes ha perdut en els últims anys ha estat el del llibre infantil i juvenil. Segons l'estudi de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, la venda de llibres per a infants i joves continua en caiguda lliure. No el sorprèn, conseller, si li dic que la majoria d'escriptors i escriptores catalans tenen ingressos molt precaris i si li dic que en els últims 3 anys han plegat més de 100 llibreries a Catalunya. Per això no n'hi ha prou a fomentar la lectura, insisteixo, cal fomentar la biblioteca personal. El 2011, la Comissió Europea va publicar un estudi titulat L'ensenyament de la lectura a Europa. El capítol 3 parla de com la família influeix definitivament en el rendiment en lectura. Certament hi ha variables que no es poden modificar, per exemple, el nivell cultural i el professional dels pares, però hi ha variables que sí que es poden alterar, com per exemple les actituds cap a la lectura, les activitats de lectura amb fills i filles i el temps que es dedica a llegir
i a llegir per diversió. Variables que, sorprenentment, segons aquests darrers estudis, són tant o més importants que les primeres. Per exemple, una variable alterable que té una enorme incidència és el nombre de llibres infantils a la llar. L'estudi indicava que l'alumnat dels països escandinaus i del Regne Unit era el que en tenia més. A la banda contrària, el que en tenia menys era, entre d'altres, el d'Itàlia i el d'Espanya. Per això, des d'Europa proposen, com ja es fan alguns altres països, programes d'alfabetització familiar per ajudar pares i mares en aquesta tasca. La majoria d'aquests programes se centren a recolzar les interaccions lectores entre família i criatures. Les iniciatives que més es reforcen són regalar llibres i llegir en veu alta amb els nens i nenes. Aquest capítol també insisteix en la lectura durant el temps de lleure i la lectura per plaer de llegir, és a dir, desvinculada de les tasques escolars, ja que llegir per plaer incrementa el nivell lector. Infants i joves que practiquen la lectura com una activitat de lleure es veuen a ells mateixos com una comunitat de lectors que interactua socialment al voltant dels llibres i comparteix el seu amor per la lectura. D'altra banda, les investigacions han demostrat sistemàticament que les persones que llegeixen més són millor lectores i que en incrementar el temps de lectura milloren les habilitats lectores i això, al seu torn, augmenta la motivació per llegir. I per últim, són molts els estudis que estableixen una relació entre el nombre de llibres a la llar i millors resultats acadèmics. Si observen els resultats de les proves PISA, veuran com coincideixen els països amb millor puntuació amb els que tenen més llibres a casa, i a l'inrevés. Evidentment que aquesta no és l'única variable, però sí que n'és una i amb una incidència definitiva en la competència lectora. Ara fixem-nos en què passa als centres educatius tant de primària com de secundària del nostre país. Sé, conseller, que aquest no és el seu negociat, però està clar que influeix i de quina manera en el nivell cultural que després té la gent, i aquest sí que és el seu terreny. Resulta que les escoles van adquirir un hàbit molt bon i incrementar de manera notòria el temps de dedicació a la lectura durant la jornada escolar. En canvi, van anar perdent un hàbit també molt bo que tenien de feia molts anys, fer comprar a cada alumne 3 llibres literaris per any. Aquesta modificació es va produir de la mà de la promoció que feia el Departament d'Ensenyament pel que fa a la reutilització dels llibres de text. No vull entrar en la qüestió del llibre de text perquè no és l'objecte d'aquesta interpel·lació i ni vostè, conseller, hi té competències. Vull parlar-li del fet que de la mà d'aquests llibres les famílies hi van fer passar també el llibre literari, amb la connivència apàtica dels centres i de vegades fins i tot amb un entusiasme galopant. En què consisteix aquesta socialització malentesa? Li posaré l'exemple més freqüent. El centre aprofita els diners que hauria de dedicar a la biblioteca escolar per comprar 25 llibres del mateix títol per a l'aula. I fa el mateix per cada nivell, per primer, per segon, per tercer, per quart. Aquests llibres són del centre, és a dir, un material purament escolar. I els ulls de l'alumnat queden desvinculats del lleure i del plaer. S'imagina com ha influït aquesta qüestió en el fet que el llibre s'hagi d'avaluat a ulls dels alumnes? Si a més té en compte que després de llegir cada llibre els hi fan un examen, jo si em fes un examen després de llegir cada llibre odiaria la lectura, li asseguro. A més, es fa una idea de l'estat en què es troben els volums quan fa només 5 anys que passen per les mans de les criatures? Fan fàstic, li asseguro. D'altra banda, el professorat es veu obligat a fer llegir cada any el mateix títol, li agradi o no. Als anys 80, a rebús dels moviments de renovació pedagògica, el professorat va fer una gran feina a l'hora d'engrescar infants i joves a construir la biblioteca personal. En aquella època, els escriptors anaven a fer xerrades als centres. Si preguntaven a l'alumnat quants llibres tenien a casa, una part important deia que havia començat a haver-n'hi a partir del moment en què havien iniciat la primària i els mestres els n'havien fet comprar. En aquella època, l'escola i l'institut acomplien la funció igualadora que se n'espera. Ara els escriptors i escriptores continuen fent xerrades als centres, menys que abans perquè les editorials ja no les paguen, perquè no els surt a compte. Els creadors depenen, doncs, per poder fer xerrades de les que paga la Institució de les Lletres Catalanes. Però si pregunten qui té llibres a casa, la resposta és molt descoratjadora. No els sorprendrà que els nanos diguin que pràcticament no en tenen i no els sorprendrà que creadors i creadores estiguin deixant d'escriure perquè, com que ningú no compra llibres, ja no poden viure de la seva feina. Quan jo era petita, als anys 50, no hi havia literatura infantil i juvenil catalana. Per no haver-n'hi, tampoc n'hi havia de castellana. Jo llegia en Guillem Brown, que a l'època es deia Guillermo, i menjava oles de grosella i jugava al jardí del darrere on hi havia el viejo cobertizo, però no tenia ni idea de quin gust tenia la grosella ni de quin aspecte podia tenir el viejo cobertizo.
La literatura representa un univers mental comú a tots els parlants d'una llengua. Si la literatura infantil i juvenil catalana desapareix, serem colonitzats per altres universos mentals. Passo a les preguntes i després li diré més coses que li volia dir. La meva pregunta és, conseller, què pensa fer per introduir el llibre i el valor de la lectura novament entre les famílies? Què pensa fer pels creadors i creadores del país? Què pensa fer perquè puguin tenir una vida digna i puguin continuar creant? Gràcies. Gràcies. Gràcies, presidenta. Vostè mateix ho ha dit i me n'alegro. Sé que estem remant en la mateixa direcció. No n'hi ha prou en fomentar la lectura, que és molt important. També cal fomentar el llibre i la biblioteca personal. D'aquí el seu faig 6 anys i començar la biblioteca personal, que és magnífica, perquè si no, insisteixo, creadors i creadores no poden viure de la seva feina i podem patir no només de quedar-nos sense literatura infantil i juvenil, sinó de quedar-nos sense prosa, sense poesia, sense teatre, sense assaig, sense res. Miri, per posar-los un exemple, perquè jo voldria assenyalar que el fet que ens poguéssim quedar sense llibres per culpa que els creadors i creadores no poden viure de la seva feina perjudicaria no només a les persones lectores, sinó també a les que no llegeixen. Per posar-los un exemple, Virginia Woolf i Simone de Beauvoir, tant aleshores com ara, són molt minoritaris els contingents de lectors d'aquestes autores, però ningú no dubta que són una referència de corrents culturals, polítics i socials ben assentats, per exemple, el feminisme. Promoure el llibre és, doncs, no només proveir de més satisfaccions als lectors, satisfaccions que, com deia el recentment desaparegut Rafael Chirves, poden ser fruit d'un esforç violent per part de l'autor i del seu lector, sinó també produir noves idees i generar imaginaris col·lectius superadors d'idees antigues. Jo el que veig molt necessari és que cultura s'assegui a negociar amb ensenyament. Per si això fos possible, li explicaré algunes qüestions en relació als centres, al professorat i a les famílies. Les pràctiques de socialització malentesa, una ja li he explicat, els dels 25 títols, però n'hi ha més, fotocopiar el llibre i que les criatures llegeixin a partir de fotocòpies. Llogar llibres a una empresa holandesa que els compra de segona mà, una empresa que està a Holanda i que lloga llibres de segona mà en els nostres estudiants. Comprar un únic llibre i llegir-lo en veu alta a classe, no a primer de primària, a sisè de primària. Demanar a l'escriptor si pot passar el llibre en PDF perquè els nostres alumnes ja no estan acostumats a comprar llibres. És possible que, si parla amb ensenyament, li diguin que no ho poden canviar perquè respecten l'autonomia dels centres. No dubto que el departament s'ho creu, però en realitat l'únic que aconsegueixen és respectar l'autonomia de les AMPAs. Perquè hi ha un nombre molt important de famílies disposades a comprar qualsevol cosa menys llibres. De tota manera, sabem que hi ha famílies que no poden comprar llibres, per això nosaltres també demanem beques per això. També hi ha un important nombre de professors que no els agrada llegir, que ho diuen sense cap pudor. No els deu semblar gens estrany no llegir. I pel que fa a les criatures, quan siguin adultes, no compraran llibres perquè per no saber no sabran ni on s'han de comprar. Li explicaré una situació viscuda per mi divendres de la setmana passada. Vaig fer 2 xerrades a nens i nenes de 5è i 6è de primària de diferents escoles reunides a la Biblioteca de Nou Barris. A la primera xerrada hi havia 80 criatures, a la segona 150. Sap, conseller, quantes havien comprat un llibre? Una, de les 230. Sap, conseller, quanta gent tenia llibres a casa? Poquíssims alumnes. Sap quants tenien mòbil? 5è i 6è de primària. El 80%, dit pel professorat. Sap com val un llibre de literatura infantil i juvenil? Menys de 10 euros. Sap com val la connexió mensual d'un mòbil? 20 euros. És obvi que tenim un problema de valors. No fa gaire, la ponència de llei d'aprofitament de l'excedent alimentari es queixaven els compareixents que els aliments han perdut el seu valor. Ja ningú no relaciona un tomàquet del supermercat amb l'hort on s'ha conreat. Per això es malbarata tant menjar. Amb els llibres ha passat el mateix, han perdut el seu valor. Primera, les famílies ja no els hi concedeixen cap valor perquè a la nostra societat l'únic valor són els diners, no pas tenir nivell cultural. I segona, ja ningú no recorda que els llibres no són a les biblioteques per art de màgia, sinó que són el resultat de la feina de moltíssimes persones, començant, esclar, per l'escriptor o escriptora. Dono per descomptat que vostè sap de què viu la gent que escriu. No té un sou, cobra un 10% del preu de venda per cada llibre venut. Només el cobra si el llibre es ven.
no si el llibre només es llegeix. Per això li dic que els plans de formació de la lectura no els paguen el govern, ni les famílies, ni les biblioteques, els paguem els creadors i creadores. Si volem un sector del llibre sostenible socialment, del qual puguin viure no només les biblioteques o les persones prescriptores de lectura, cal garantir que creadors i creadores tinguin ingressos per poder viure, perquè la responsabilitat de fomentar la lectura no pot recaure només damunt d'ells. Ells no volen subvencions per viure, volen viure de la seva feina. I per últim, vull dir-li, conseller, que m'alegra molt saber que aquest és un pla obert perquè així, a la moció que presentarem i que espero que amb les esmenes de tothom puguem aprovar, es podrà incorporar en aquest pla. Moltíssimes gràcies.